ens comencem a posicionar públicament contra aquesta violència masclista i que fem visible a la societat i especialment al col·lectiu masculí l'existència d'homes que s'impliquen activament per la igualtat i contra la violència. S'articularan ara unes espelmes al voltant de tot el llac i es demana a tothom qui vulgui que ajudi a encendre aquestes espelmes. T'has parat a pensar si pots fer alguna cosa més del que fas per lluitar contra la violència de gènere? Aquesta és la pregunta que llancem als homes. La majoria fins ara ens hem limitat a contemplar des de la distància aquest gravíssim problema, sentint-nos lliures de culpa i pensant que n'hi havia prou amb no ser nosaltres els maltractadors. Però això no és suficient. El silenci ens fa còmplices. Com cada dia, com sempre, en aquest mateix moment, milions de dones estan sent maltractades. I davant d'això, els homes no podem seguir estant callats, pretenent no tenir responsabilitat moral davant les víctimes. Fem des d'aquí una petició a tots els homes. No mireu a un altre costat. No seguiu tolerant al vostre entorn cap situació de violència, sexisme o discriminació cap a les dones. És la nostra responsabilitat actuar allà on es doni o es prepari l'horror. Denuncieu aquells casos que conegueu i doneu suport sense cap mena de dubte a les víctimes, doncs necessitaran de tota la vostra solidaritat.